L'Andorra ha saltat el camp amb força. Als 3 minuts, primer avís, cop de cap de Mili, que va parar el travesser. Ha estat el Vilanova, però, qui s'ha avançat al marcador. Al minut 19, el capità, Vall-Llosera, rematava un córner amb el cap. Només 4 minuts després, l'Andorra ha aconseguit l'empat. Ha estat amb un xut aparentment innocent de Darío. La pilota ha fet un estrany, potser per culpa del vent, i ha entrat a la porteria del Vilanova. Sobre la mitja hora de joc, la jugada polèmica. Controla l'interior de l'àrea d'Il de Lima i possibles mans d'un jugador visitant. Hagués estat penal a favor de l'Andorra. La segona meitat ha començat igual que la primera, amb l'Andorra mossegant. Ara és Marc Pujol qui des de lluny fa lluir el porter del Vilanova. Gairebé sobre el xiulet final, els del Garraf s'haguessin pogut emportar els 3 punts. Triguero, amb la cama esquerra, falla a porteria buida, superant una sortida de Ferran Port.